Senostra ha confirmat la fusió freda amb Caixa Penedès, Caja Granada i Caja Múrcia. L'entitat balear serà la que menys participació tindrà en el nou grup, en concret un 14,5%. La unió de caixes tindrà una xarxa de 1.700 oficines i més de 4 milions de clients. Amb la fusió freda de Senostra, Caixa Penedès, Caja Granada i Caja Múrcia, neix el sisè grup amb més volum de negoci de l'Estat. Els consells d'administració de les quatre entitats han aprovat en paral·lel el protocol per la creació d'un sistema institucional de protecció, el conegut com a fusió freda. Senostra participarà en un 14,5% en el nou grup, mentre que Caja Múrcia ho farà en un 39%, Caixa Penedès un 27% i Caja Granada un 19,5%. El director general de l'entitat balear, Pau Dols, ha qualificat la jornada d'històrica per a l'entitat. Jo destacaria que estem vivint un moment tremendament significatiu, el moment més significatiu des de la pròpia fundació de Senostra l'any 1882, és a dir, en 128 anys jo crec que mai s'havia vist de manera global un canvi tan significatiu en el sistema financer espanyol i en conseqüència en el sector de caixes i en conseqüència cada una de les caixes que ho configuram. Ara serà l'Assemblea General la que en breu ratifiqui aquesta decisió. La fusió freda possibilitarà a l'entitat balear l'accés als mercats internacionals de valors, que veuran endurits els requisits de participació amb la nova normativa europea. En properes reunions es consensuarà la ubicació de la seu central, que podria ser Madrid, així com la reserva de dobbers a sol·licitar al fons de reestructuració bancària.